Mesos de l'any: gener, gener, gener. Al gener tremola el vent i l'home valent. Febrer, febrer, febrer. Al febrer 7 capes i un barret. Març, març, març. Quan el març trona, l'ametlla és bona. Abril, abril, abril. A l'abril, pluja o sol, bon temps pel cargol. Maig, maig, maig. Maig que molt plou val més que la mula i el bou. Juny, juny, juny. Pel juny, molt de sol i molt de son. Juliol, juliol, juliol. Al juliol el sol cou entre la font i el pou. Agost, agost, agost. Sol d'agost cria oli i bon rebost. Setembre, setembre, setembre. Setembre mullat, bolets en quantitat. Octubre, octubre, octubre. Quan l'octubre ha finit, mor la mosca i el mosquit. Novembre, novembre, novembre. A primers de novembre el teu foc ja pots encendre. Desembre, desembre, desembre. Pel desembre, gelades i sopes escaldades. Fins aviat!